Aquest dimarts l'artista Sun Smith ha començat a l'entrada de la plaça Mercadal, concretament al passatge Gaspar de Portolà, la realització del tercer balcó il·lustrat que està dedicat a Enric Sauret, músic i compositor amb un estret vincle amb la ciutat de Balaguer, el qual va arribar a compondre més d'una quarantena de sardanes. Per aquest motiu es presenta aquesta pintura mural en el context dels actes de la capital de la sardana per tal de retre homenatge a la seva tasca i trajectòria. Igualment, a banda de sardanes, també va composar música coral, de ball, així com la realització dels arranjaments per a diverses formacions musicals. En el marc dels actes de cloenda de la capital de la sardana 2022, que se celebren aquest proper cap de setmana, el diumenge, dia 26, a les 12 del migdia, es farà la inauguració d'aquest balcó il·lustrat. Pel que fa a la figura d'Enric Sauret, nascut l'any 1941, va fundar a Balaguer la Cobla Comtal i també va tocar els grups Palmera i La Rosaleda. Sauret va ser mestre de música i va publicar un mural d'ensenyament a partir del qual va formar centenars d'alumnes, tant a la seva ciutat com a Lleida, on ensenyava a l'Escola de Música i Cant dels Cicoris. La Biblioteca Margarida de Montferrat de Balaguer conserva un fons important de partitures d'obres seves. Els balcons il·lustrats tenen com a voluntat reconèixer les trajectòries de diferents personatges il·lustres de la ciutat o que hi tenen un estret vincle. Fins ara s'han dedicat balcons a Margarida de Montferrat, comtessa d'Urgell, i Teresa Pàmies, escriptora, periodista i activista. Després d'Enric Sauret, el següent dels murals estarà dedicat a l'arquitecte i dibuixant Frederic Letamendi.